Per primera vegada Podem ha format part de l'elaboració dels pressupostos i ho ha fet per una raó. Ante los recortes que nos van a venir, que aún no sabemos hasta dónde alcanzarán ni hasta dónde llegará la hostilidad que probablemente pueda surgir ante el gobierno estatal, es imprescindible que estos acuerdos se protejan. Per protegir aquests acords pel canvi, els comptes inclouen un increment del 8% per a la partida d'educació respecte a l'any passat i del 75% per al fons de pobresa energètica, que també inclourà la pobresa farmacològica. Es tracta d'un acord que permetrà dur els pressupostos al Parlament en el termini establert, tot i que Podem insisteix que es tracta d'un acord de mínims. Garanteix, per tant, que tenim una majoria parlamentària de partits que varen firmar els acords pel canvi que funciona, que és capaç d'arribar a consensos, que és capaç d'arribar acords. En que aquest és un acord de mínims simplement per evitar una esmena a la totalitat en el pressupost. És a dir, a partir d'ara continuarem amb les negociacions d'esmenes parcials. Des del PSIC destaquen que els pressupostos sortiran endavant malgrat els impediments de Madrid. A pesar de les dificultats de no tenir les xifres necessàries per part del govern de l'Estat, com era el tema del dèficit per l'any que ve, la liquidació del sistema de finançament, etc. Des del govern es va començar a fer feina des de la Conselleria d'Hisenda a marxes forçades per arribar, com dic, en aquest punt. Els comptes pel 2017 s'aprovaran demà en el Consell de Govern i dilluns entraran al Parlament per iniciar la seva tramitació prèvia a l'aprovació definitiva, que seria el 23 de desembre.